Benvinguts de nou al canal. Avui analitzarem dues partides al preu d'una. Mirarem la partida que van jugar en Jordi Díaz Comas contra en Quim Mundet el divendres passat dins de l'Obert de Tardor del Gerunda i, com una variant d'aquesta mateixa partida, una que va jugar també en Quim Mundet amb negres contra el líder indiscutible, el Leo Valle. I aquí tenim els protagonistes, en Jordi Díaz a l'esquerra i en Quim Mundet, i una visió general de tota la sala de joc, amb unes imatges que ens ha cedit en Jordi Vidal. En Leo Valle jugava amb el seu germà, per tant no el tenim aquí perquè havien jugat a casa seva. La partida d'en Jordi Díaz Comas amb blanques contra en Quim Mundet amb negres va començar amb peó de rei, la defensa francesa, un contracop central, i aquí en Díaz va jugar alfil de 3. Aquesta mateixa partida la va jugar en Mundet amb negres contra el Leo Valle. Aquí en Mundet va jugar C5 i en canvi a la partida contra el Leo Valle va jugar peó per peó. És molt interessant. Després alfil pren, cavall pren i alfil enrere, ara ho mirem des del costat de les negres. Veiem com tots dos han jugat dos peons centrals i una peça cada un. En canvi, toca jugar al negre. Sembla un bon negoci. El blanc té una mica d'avantatge d'espai gràcies a aquest peó a D4 i aquest alfil sembla perillós en aquesta diagonal. De manera que això s'ha jugat i Grishuk, Duda, inclús en Fabiano Caruana, aquí han jugat C5, que és la jugada lògica, no?, per picar el centre blanc. En Mundet ho va fer diferent. Vam intentar lluitar contra l'alfil aquest de caselles blanques. Alfil E7, cavall E2 i C6. Sí que talla la diagonal de l'alfil, el que passa és que el seu propi alfil queda tancat. Però ho va jugar bé i de fet va igualar. Si mirem aquí la valoració, en roc i cavall B de 7. Està preparant E5, per tant el que va preparant Leo Valle amb dama C2 és jugar la torre D1 per intentar jugar D5 i obrir la posició. Llavors és el moment just que en Quim fa E5. Això d'avançar el peó, alguns ho farien, però aquest peó quedaria sol, després de menjar i menjar. Sol, s'ha de defensar, hi ha moltes peces a l'escaquer i a més és molt fàcil de bloquejar. Per tant, el Leo va continuar amb el seu pla, torre D1, i després de peó pren, cavall pren, ens trobem amb una posició una estructura de peons simètrica, 3 en cada flanc. Això vol dir que molts finals seran taules. Però hi ha el joc de peces pel mig. Llavors, amb dama C7 t'apartes d'aquesta amenaça i a més treus aquesta casella a l'alfil, que seria la casella més important, cavall C3, i hi ha una casella central lliure, la va buscar, cavall E5, precisament amenaçant aquest alfil a F3. Se'n va. Llavors, això ho veurem també a la partida d'en Jordi Díaz, com l'esquema és molt semblant. Com la jugada bona segurament seria aquesta, no?, amenaçant tant entrar amb la dama com l'alfil. La idea seria que després de G3 totes les caselles blanques quedessin dèbils. Això ja s'aconsegueix amb aquesta jugada, no?, amb cavall G4, perquè després de G3 em menges l'alfil i després és l'altre cavall qui anirà, no?, en tot cas. El que va voler fer en Quim va ser canviar l'alfil. Clar, això és interessant, no?, si menja, doncs ja ho tens el mateix. El que passa és que amb una jugada molt simple en Leo aconsegueix tot d'avantatges estratègics amb H3. Amb això aconsegueix que el rei tingui més oxigen, una mica més d'espai, llavors controla aquesta casella de G4 i després del canvi apareix aquesta casella d'aquí, una altra casella blanca, on s'hi pot instal·lar un cavall, per exemple aquest, no?, ben a prop del rei negre. Llavors centralitzen les torres, jugar alfil E3, una altra torre, i dama B3 és una subtilesa. Què pretén? Amenaçar el peó. Està ben defensat i la dama aquí està bé. Pretén aquesta diagonal contra el peó F7. No es veu la manera de reforçar-ho. El que sí que es veu és la combinació de cavall F5 i la dama per aquí, amenaçant, per exemple, mat. Ja veiem que la partida està a favor del negre, encara hi ha un fet primordial que és
aquesta torre no juga, no està jugant, i de fet em sembla que no jugarà mai més. Llavors, hi ha una altra casella central lliure. Aquí el que demanava la màquina era jugar G6 i treure aquesta casella que estàvem dient, no? I en tot cas les caselles negres les pot defensar ben bé aquest alfil. Llavors va aprofitar la casella central, cavall A4 i cavall F5. No? Toques l'alfil i a més toques aquest peó d'aquí. Per tant la jugada és senzilla, alfil C5, pren i dama G3. Mirem la valoració perquè el negre està millor. Bueno, en tot cas està igualat. És a dir, la torre encara no ha jugat, hi ha un cavall passiu, el podem comparar amb qualsevol d'aquests dos, les dues torres centralitzades, no es veu com aquesta torre agafarà algun lloc actiu, sinó és que fa un grapat de jugades, però pel camí s'ha de resoldre què passarà amb això, no? El drama aquí és que t'estan amenaçant mat i, a més, t'estan amenaçant la dama, en el sentit que el cavall de E5 està clavat. Llavors, això es resoldria fàcilment jugant G6, sense por que les caselles negres quedessin dèbils, perquè no hi ha l'alfil de caselles negres, per exemple. Cada vegada hi ha menys peces a l'escaquer. Ja veiem també com es poden canviar un parell de torres, si és que el negre vol, a la columna de dama. Per tant, no hi ha d'haver cap problema d'un atac, allò que faci mal. El que va fer en Quim va ser jugar cavall A6, no és que perdi l'avantatge, hi havia aquesta jugada que era millor, però ara el cavall està sobresaturat. Està defensant el mat i, a més, està defensant la dama. Per tant, només amb una jugada com cavall aquí, doncs estàs amenaçant el cavall que ho defensa tot. Això demanava ara tenir el cap fred, no passa res, i jugar cavall G6. Em deia, aviam si es poden canviar les dames, no? Pares del mat, i continuar la partida. Llavors, aquí és quan en Quim es va equivocar i va veure que podia guanyar un peó, però això, clar, és molt complicat. Veiem, les peces ara blanques estan actives, no? I, a més, el gran problema, sí que les dames sembla que s'hagin de canviar, però hi ha aquest cavall H6, escac. Això fa que no puguis venir amb el rei aquí, perquè si no, cavall per cavall, fa escac el rei i és precisament la peça que defensa la dama i la dama la perds, per tant has d'anar al racó i el racó què passa? Que és aquest peó que ara ja no es pot defensar. Per tant, és fàcil, dama pren, cavall pren, escac, guanyes la qualitat i després el toc final. Pam, cavall aquí i guanya el blanc. Tornem a la partida d'en Dies. Aquí en Quim va jugar diferent, no va menjar el peó central, sinó que va continuar atacant al centre. Això ho havia jugat en Carlsen contra un jugador inferior a ell, no pas a nosaltres, perquè era 2.500. Llavors, aquí el que va preferir el seu rival, el rival d'en Carlsen, va ser liquidar la tensió central. Al canvi, el que va fer en Dies és jugar C3. Ara, si mirem la partida que havíem mirat abans, aquest canvi de peó aquí, de moment podem no estar interessant, però sí després d'aquestes jugades, no? Ara sí que es pot menjar. Es pot menjar perquè, fem-ho, peó pren, alfil pren i cavall aquí. Ara l'alfil no pot anar en aquesta casella d'aquí, s'hauria de retirar o bé menjar alfil per cavall i deixar els peons dèbils a l'altre, però sense la parella d'alfils. I, a més, un fet important és que aquest peó ja està atacant al centre. En l'altra partida això no havia passat mai. Bé, la partida va anar així, amb cavall F6, avança el peó, i això ja sabem com va, és una cadena de peons blancs, per tant s'ha d'atacar per la base. De fet, la base estaria aquí baix, però no hi arribes, per tant la base és aquesta, no? És a dir, dama B6 i companyia. Després de cavall G7. Aquí, en Dies va preferir jugar a 3, amb la idea de ja liquidar aquesta tensió, no? O sigui, preguntar-li aquest peó què vol fer. Aquí és el moment també de jugar dama B6, posant pressió en el peó de D4, però va preferir continuar el desenvolupament. En roc, B4 i peó pren. Clar, ara ja la màquina valora a favor del blanc, perquè ja ara és més difícil seguir atacant aquest peó. No? Llavors, la posició queda tancada, veiem com el rei negre no té gaire defensa davant, i això ja està dibuixat. No? Llavors, el que fa amb un det ben rumiat és, si no puc atacar la base, atacaré per davant. Per exemple, jugar F6, i després de peó pren, alfil pren, canvia una altra vegada l'estructura de peons. El negre sí que té dos peons centrals, contra només un, però el peó de darrere és dèbil,
Sí que hi ha moltes peces, cavall i alfil, que projecten el peó cap endavant, que seria l'idea, llavors quedaria amb un peó allat en el centre, i llavors també com es continua defensant aquest peó. Sempre si te mengen, sempre hi ha aquella idea de menjar aquí, no? I deixar el rei sense menys protecció. Va jugar al fil B2, que és també la jugada que li agrada a la màquina. El que passa és que aquest alfil no té perspectives perquè els seus propis peons li impedeixen tenir diagonals. Bé, després de... tot això s'havia jugat. O sigui, la jugada nova, és la que es va jugar ara, és A6. No li he trobat el sentit. En tot cas, calia preparar E5. Qui sap si jugant dama aquí, o dama aquí i dama aquí, alguna manera, no? Però A6 no contribueix a avançar la partida. Llavors, en torre 1 és fàcil això, ataques el peó, cavall B6, defenses, i a més els cavalls es projecten a caselles del rival. De moment estan defensades per la dama i l'alfil, però les peces s'han de moure. Cavall aquí, això convidava a pensar que el camí seria aquest, no? I dirigir-se al flanc de rei. Bé, ho farem bé. Dirigir-se al flanc de rei, perquè el rei no està del tot ben defensat, no? És a dir, aquí aquest amb raig X hi arriba, però raig X molt d'allò, l'alfil també hi arriba, la dama també hi pot arribar fins aquí. És a dir, has de buscar a quin lloc atacar. En el centre, el flanc de dama, sembla ser que el blanc, les peces cap al flanc de rei l'ajudarien. Llavors, amb dama D6 es torna a preparar el peó endavant, dama C2, ara hi ha l'atac aquí, per tant s'ha de fer alguna cosa, no pas aquest peó, perquè sempre hi ha el sacrifici, sinó amb l'altre, queden caselles dèbils davant del rei, però encara falta tot el camí, no? Portar el cavall cap aquí, cap allà, etc. El que va fer en Dies per això és consolidar la posició central. Aquí demanava la màquina una jugada lògica, que era jugar el cavall a E5, no? Impedir per sempre més que aquest peó pugui avançar. Llavors va jugar cavall B3, que és una jugada defensiva. I això, després de cavall A4, ja ha entrat a casa teva, però què vol? Menjar-te l'alfil? Ja li donem, no? Perquè aquest alfil ja hem dit que no tenia perspectives, però el que va fer en Dies va ser retirar-lo. Potser amb la idea de tenir la parella d'alfils, però això és un error greu, perquè ara permet obrir el centre i ara els negres estan millor. Val? Llavors, va jugar alfil H7. Bé, això es fa molt sovint per apartar el rei del centre i en determinats finals aquest rei trigarà més en arribar cap al centre que no pas el seu rival, no? Però no és pas el cas, no? Els problemes són uns altres, que s'estan obrint, per exemple, això s'ha obert, l'alfil juga, els cavalls, aquest no, ha quedat molt lluny, però aquest cavall sí que té una opció d'anar ràpidament al flanc de rei, etc. No? Llavors, rei al racó, peó pren, si no es continua avançant, cavall pren, i com ho fas això? Perquè amb cavall aquí, això no, és impensable, menges amb alfil i toques aquí i a la torre. Per tant, va treure el cavall i ara cada vegada el rei, ara veiem que no té peces que el defensin. I recordeu l'altra partida, que el negre havia jugat alfil G4 perquè hi havia l'alfil aquí. Però ara l'alfil blanc està aquí. Per tant, pots debilitar les caselles blanques i aquest alfil no les pot defensar. Única, G3. I ara és quan el maten. Ara és quan en Quim hagués pogut dominar la partida. Què passa? Amb raig X veiem que hi ha un atac aquí a F2. Llavors, si cavall per F2, el que no farem, evidentment, serà menjar en rei, no? Perquè després d'alfil per cavall, doncs, fas escac al rei es queda... Bueno, ha de tornar d'anar cap al mig i això està perdut. I a més cau la torre. Però aquí el que podia fer era menjar amb dama, amb la dama, pam. Llavors ara això ja no funciona, perquè menges amb dama, però et menges l'alfil. I el rei s'ha quedat sense closca, la closca de davant seu l'ha perduda, la dama està atacada per la torre, i aquesta torre també està indefensa. Aquest cavall potser no fa res, però en un moment es pot incorporar. El negre està molt millor. En canvi, en Quim, això no sé, o no ho va veure clar, i va jugar alfil de 7, que no perd l'avantatge, però és una mica més dèbil. Això permet alfil F4, toques la dama, però l'atac negre continua. Això calia veure com, no?
atacant la dama, d'acord, hi ha totes aquestes caselles que no hi pots anar, evidentment, hi ha la torre i l'alfil, llavors cap aquí enrere tampoc pots anar, et queda aquesta tampoc, et queda aquesta d'aquí, que està bé, no? En dama B6 estàs en una diagonal on hi ha el rei i aquest peó que està tocat. El que va fer per això va ser jugar alfil E5 i aquí perd l'avantatge. Aquí la partida queda igualada perquè ara el blanc es pot defensar fàcil. Menja, i ara F4. Tenies el problema de F2, ara ja no el tens. Llavors, va jugar cavall C6. De fet, la idea seria jugar el cavall aquí, no? Ja que hi som, no? Ja que hi ha caselles a casa de l'altre, doncs entrar-hi. Tirar enrere potser és lluitar contra aquest cavall, que està ben defensat. Llavors, ara ens tornem a trobar, com a l'altra partida, que la casella de F5 és del blanc. Llavors hi va anar-hi, toca la dama, va menja, i ara el blanc a vegades està millor. No? El peó aquest està aïllat, aquesta torre no juga, ara ja no hi ha els àfils de caselles negres, és a dir, que no has de patir per això, el cavall ha quedat fora de la lluita per les caselles centrals, en tot cas es podria reciclar cavall aquí i cavall aquí. Llavors això segurament ho va veure en Quim, sobretot la situació del cavall, i es va inventar aquesta jugada, que en principi està bé, no? Si dama per cavall, torre per àfil, i fantàstic, i continua la partida. El que passa és que hi ha una subtilesa pel mig, que és torre E6. Fem-ho, torre E6, toques la dama on te va, per exemple, a dama C7, i ara després de dama per cavall, no només estàs aquí a la diagonal del rei, sinó que amenaces torre pren. No? I la qüestió, la partida comença a estar complicada. En dies això no ho va veure, estem a la jugada 26, no sé si hi havia problemes de temps, el que va fer va ser en retirar l'alfil, torna a quedar la partida més igualada, i ara en Quim es projecta sobre E4, és a dir, aquell cavall que estava aquí sense fer res, al final s'ha posat en una casella central, això és un bon negoci. Però després de torre a D1, aquí s'amenaça torre per cavall, el peu s'ha clavat, que hi ha la dama al darrere, t'has de retirar amb la dama, on te vas, que a més puguis defensar el peó, que també està amenaçat. Per tant, el peó es perd, i ara torre pren, escac, al tanto aquí, que on te vagi el rei, aquí no pot anar, que hi ha un cavall aquí, però es pot bloquejar des de davant, cavall C5, i ara cavall F6 tocant la torre. Avança més la torre, i A5, que és una jugada dubtosa, de fet ja caldria sempre canviar les peces actives del rival, perquè t'estan atacant. Tens un peó de menys, és cert, el negre té un peó de menys, però si es poguessin liquidar aquests peons d'aquesta banda, el peó de més estaria a l'altra banda i això es pot defensar molt bé. Això s'ha de tenir en el cap, perquè llavors saps quines peces canviar. Amb A5, això es fa sovint per treure la defensa del cavall, però el cavall continua defensat. D'aquí també era difícil veure una jugada que continuava mantenint la pressió, que era jugar el peó endavant. Li deia, el cavall no es pot moure perquè ja està clavat, per tant s'ha de menjar dama pren i llavors torre B1 i entres a casa de l'altre. No? Ho va fer de dret i això fa perdre una mica l'avantatge, perquè ara no hi ha cap necessitat de fer coses, ara peó pren, i ara sí, ara intenta canviar una de les peces actives. Aquí en Jordi va canviar, segurament calia fer torre 6, el que passa és que no es veu ben bé com es pot fer per evitar el canvi d'aquesta torre. Però, bueno, per això va canviar, ara ha baixat, tornem a estar igualats, no? Esclar, igualats, i com és això, si el blanc té un peó de més? Aquests peons es poden donar perfectament bé, i llavors aquest 3 contra 2 és molt i molt difícil que pugui entrar al peó. Finals de torres, de cavalls, perquè sempre al final pots donar el cavall, per exemple, pel peó que queda, per posar un exemple, no? La gràcia és que el rei es quedi aquí. Precisament ara és un dels casos en què el rei no ha d'anar al centre. Llavors van continuar, dama F2, cavall pren, intenta canviar dames, en Quim diu, però me les canvies aquí, dama pren, torre pren, i esclar, aquí sembla que hi hagi una posició com de bloqueig. Bueno, primer, molt ben fet, treure la brossa, encara que els peons estiguin separats, es poden defensar molt bé amb el rei, a més en casella negra, aquí hi ha una casella blanca. Sembla que estigui la posició del negre travada, no? És a dir, la torre s'ha de quedar per aquesta zona per defensar el cavall, i si el cavall se'n va perds el peó. És el que dèiem, aquest peó el pots donar tranquil·lament i fer un castellat a l'altra banda.
aviam si aquest 3 contra 2 pot fer alguna cosa. De mat el rei negre no li farà, sempre es pot moure per les caselles negres, és a dir, que la partida són taules. Oh? Després alfil G2, peu endavant, alfil F3, i rei aquí, torre B2, és a dir, preparant el pas del rei cap a la zona clau, no? Cap aquí, tocant els peons negres. Però si el rei no es mou, aquests peons no cauen. Rei F7, en principi, dius, no passa res, en principi, ja comença el camí aquell que hem dibuixat, però ara se'n va. Al tanto, no te'n vagis. Rei H3 i rei D6. Ara ja està la partida perduda. Ara aquest peó cau. Llavors és molt diferent. Aquest peó serà passat a entregar la partida sense el que volia fer era, després d'això, rei C5 ara sí que té les dues peces defensades i intentar avançar amb aquest peó, no? Però és que arriba més aviat al blanc. Torre D6, ara simplement es podia jugar aquí, aquest peó cau, i és la clau, després te'n retires amb el rei i avances amb aquest peó i no hi ha res a fer. Aquí es pot defensar bé aquest peó, o sigui, no anirà pas enlloc. Després de torre 2 el que volia era canviar més peces, treure més brossa de l'escaquer, i llavors cavall C6 ara permet en el blanc canviar-ho tot, simplement jugant escac al rei, tot canviat. Clar que s'havia de calcular, perquè aviam quin dels dos peons arriba abans. De fet ja podria seguir avançant, aquest també avança, arriba més aviat al blanc. Llavors, si fas això, que és el que va passar a la partida, aquest peó blanc no el pararàs pas. Llavors, mirem-ho, perquè hi ha una subtilesa que és molt graciosa. Entra també fent escac, però ara pares fent escac, no? També. Per tant, el canvi és inevitable i el negre perd. Espero que us hagin agradat les dues partides, m'han fet així ràpid, podeu posar la pausa i mirar-vos amb més calma o copiar-la i mirar-la en el Stockfish. Moltes gràcies.